Autèntics problemes de connexió. Aquest és el cas de la urbanització Les Sureres, de Mataró, situada als afores de la ciutat. Aquí trobem la Fundació El Maresme, que treballa per la qualitat de vida i la integració de les persones amb discapacitat intel·lectual. Fa anys es trobava amb un gran obstacle tecnològic. Un problema que ens trobàvem, i encara més quan tots ja estem habituats a treballar el dia a dia amb internet, és que teníem centres que no teníem una bona connexió. I treballàvem amb les operadores tradicionals, millorar aquesta connexió d'internet i fins i tot en algun cas de telefonia, i no ens donaven resposta. No ens donaven resposta, i això cada cop era un problema més crític per nosaltres, perquè ens impedia fer la nostra feina ben feta. La solució per a aquesta fundació va ser descobrir Gifi.net, un projecte que va néixer a Osona per resoldre les dificultats d'accés a internet de banda ampla en àrees rurals, però també com a alternativa a les operadores tradicionals. El resultat ha estat la creació d'una xarxa elaborada per les persones que s'han unit al projecte i que han instal·lat aquestes antenes. Per tant, els veïns han fet una xarxa pròpia per connectar diferents punts geogràfics i fer arribar a internet als indrets on no en tenien. De fet, aquesta xarxa de nodes és el pilar fonamental de Gifi.net. L'antena d'aquesta fundació és una de les 32.500 que hi ha instal·lades per tot Catalunya, i també al País Valencià, les Balears i Madrid, entre altres punts. Totes formen el que anomenen la xarxa de comuns, una xarxa que es diferencia del circuit comercial convencional i que actualment també compta amb fibra òptica. Segur que la gent que ho pateix en entorns de ciutat, que per la seva façana doncs, passa una mànega de fibra òptica a un operador, una altra mànega a un altre, i cada operador té la seva xarxa, doncs una mica el model de Gifi.net amb la fibra òptica, que també té cada cop més fibra òptica desplegada, és passar una sola mànega i compartir-la. Cada usuari, per formar-ne part, ha de fer front al cost de l'antena i la instal·lació. Un cop connectat a la xarxa, haurà de decidir quin tipus de connexió vol contractar. Un accés a internet de les operadores que treballen amb Gifi.net, un servei que gestiona la cooperativa de l'associació, o si el que vol és compartir la connexió amb el veí.